Ara toca un canvi de tema i toca intentar convèncer els espectadors, que segurament ja he vist que ja ha baixat algun número d'espectadors, doncs de que això de què parlarem ara és tant o més interessant o tant o més apassionant, no? En el fons, el tema del Covid i el tema del retorn també està previst, que sap que en parlem en algun moment, potser ho deixarem pel final per allò de mantenir una mica l'atenció. Però en tot cas segur que d'alguna manera s'anirà, diguem-ne, anirà d'alguna manera també banyant tota la conversa. Però en tot cas, la temàtica d'aquesta segona taula rodona, i ara sí que ja començaré a posar-me en matèria, efectivament són aquests 10 anys de la inclusió dels castells a la llista representativa del patrimoni cultural immaterial. Això va ser el 16 de novembre, a les 17:36 aproximadament, hora local de Nairobi, 2 hores menys a Catalunya. En aquell moment es va aprovar la resolució de decisió 5.com 6.40. Aquesta denominació tan poc glamurosa i administrativa, que era el que feia era certificar la inclusió dels castells a la llista representativa del patrimoni cultural immaterial. I penso que val la pena destinar una petita estona a explicar què és això de la llista del patrimoni cultural immaterial, la llista representativa, perquè sí que és veritat que moltes vegades en parlem sovint i moltes vegades no sabem exactament de què estem parlant o no ho fem amb tota la precisió que seria necessària. La llista representativa és probablement l'element més conegut de la Convenció per la Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial de la UNESCO, que és una convenció de l'any 2003. És una convenció i, per tant, és un tractat internacional que els estats que el subscriuen doncs, han de complir. D'alguna manera, aquesta convenció complementa la del Patrimoni Mundial del 1972, que és la que és molt més coneguda, que tots sempre havíem conegut, i que és la que té aquesta llista de Patrimoni Mundial en la qual hi ha inclòs, per exemple, el conjunt arquitectònic de Tarraco, i que és una llista que recull aquests elements o aquests llocs culturals i naturals d'un valor excepcional. La Convenció del 2003, la Convenció del Patrimoni Immaterial, i que per tant és molt més recent, tracta aquest patrimoni immaterial, que d'alguna manera és un terme que va ser innovador en el moment que es llença la Convenció i que encaixaria no al 100%, però sí que bastant amb el que nosaltres aquí en diem encara cultura popular o fins i tot folklore, no? És un concepte més ampli, però perquè ens entenguem és una mica això. I em permetreu que en aquest cas llegeixi la definició exacta que en fa la Convenció, què és el patrimoni cultural immaterial. Els usos, les representacions, les expressions, els coneixements i les tècniques, juntament amb els instruments, els objectes, els artefactes i els espais culturals que els són inherents, que les comunitats, els grups i en alguns casos els individus reconeguin com a part integrant del seu patrimoni cultural. I crec que l'important és que quedi clar que per tant parlem de dues, diguem-ne, dos elements clau en aquesta definició. Un és l'element, la realitat, és a dir, en aquest cas serien els castells com a element, però l'altre que incorpora la definició i que és tan o més important és aquesta comunitat que hi ha al darrere dels castells que li dona un significat a l'activitat, en aquest cas, no? I que, com m'ha recordat a l'inici de la jornada la consellera, doncs la UNESCO justament assenyalava doncs, això, no? Com els castells eren reconeguts per una comunitat que són els catalans com una part del seu patrimoni, com una part de la seva identitat. Però, insisteixo, és important que aquests dos elements hi han de ser. I, per tant, per exemple, també quan parlem doncs, de com afecten la Covid als castells o el retorn, aquest element també és interessant i és important. En tot cas, la Convenció del 2003, la Convenció del Patrimoni Immaterial, té tres llistes. Una és de bones pràctiques, una altra és d'elements en perill de desaparició i una tercera, que és la que realment ha aixecat més expectació, té més notorietat, que és la llista representativa, que és on hi són els castells, com altres elements com la patum, com la pedra seca o com la dieta mediterrània, etcètera, etcètera. Estrictament parlant, és una llista d'exemples que ajuden a entendre i a expressar què és el patrimoni immaterial. Per tant, a diferència de la llista de patrimoni mundial que dèiem abans, la llista de Tarraco, aquella és una llista d'excel·lència, en el cas del patrimoni immaterial estrictament no ho és, perquè la UNESCO considera que en termes de patrimoni immaterial no es pot dir que hi ha unes pràctiques que són millors que unes altres. És a dir, no es pot dir que la dansa ritual d'aquesta comunitat és millor
i és més potent que la dansa ritual d'aquesta altra comunitat. I això m'agrada remarcar-ho perquè moltes vegades ens oblidem i assimilem les dues llistes, eh? Patrimoni mundial i patrimoni immaterial, quan en realitat són dues convencions diferents i sobretot dos significats i dues perspectives diferents. Tot i això, és evident que figurar en la llista representativa és un element de visibilització, de promoció i de protecció, diguem-ne, al màxim nivell. I, per tant, és lògic que ara que fa 10 anys d'aquesta incorporació dels castells en aquesta llista, doncs fem balanç per veure si s'ha aprofitat tot el seu potencial o en quina situació estem. Aquell 16 de novembre, i vaig acabant la introducció, perdoneu per la llargada, juntament amb els castells es van aprovar dues candidatures més presentades per l'Estat espanyol. Recordem que la UNESCO és un club d'estats i les candidatures sempre les presenten els estats. El flamenc i el cant de la Sibil·la. La intenció de la càtedra era tenir avui representants d'aquests tres elements. Finalment ens ha fallat el flamenc, però sí que tenim aquí amb nosaltres a la Quica Colla, que és la directora insular de Patrimoni del Consell de Mallorca des del 2015 i, per tant, és la que ens parlarà del cant de la Sibil·la. Ella és llicenciada en Història de l'Art i restauradora de mobles com a professió. Bon dia, Quica. Què tal? Com esteu a Mallorca? Bon dia. Molt bé. Encantat. Perfecte. Tenim, en representació del món casteller, tenim l'actual president de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, Sergi Font, membre també dels Marecs de Salt. Sergi, com estem? Hola, bon dia a tothom. Per cert, quasi que per al·lusions, diguem-ne que en la taula rodona s'han marcat o s'han insinuat molts deures per la coordinadora. No sé si vols ja afegir una primera impressió de per al·lusions d'alguna manera també d'aquesta primera taula rodona. Sí, ha sigut una taula molt interessant en la qual han sortit molts temes, tal com ha dit també en Pau i em remeto a les paraules. Són temes que, per una banda, ja afortunadament ja portàvem temps també treballant-les i estudiant-les, és a dir, que s'havien estudiat i s'havien mirat les diferents possibilitats. I, per altra banda, estem complint amb una de les coses que creiem que és fonamental, que és aconseguir generar aquest debat també amb les colles. És a dir, perquè de cara a l'any que ve i la possible tornada i com ha de ser la tornada i si serà una tornada com coneixíem els castells l'any 2019 o serà progressiu i, per tant, ja arribarem com coneixíem els castells l'any 2019, però, en canvi, entremig, hauran de passar els bons passos, el principal protagonisme i la veu principal l'han de tenir les persones que estan dins de les colles castelleres i les pròpies colles, que són qui en últim terme dirà jo prefereixo començar a fer assajos ara, a poder fer algun estil d'activitat castellera, encara que no sigui el que coneixem com a activitat castellera, hi haurà colles que diran jo fins que no pugui recuperar la normalitat, igual que l'any 2019, no vull tornar a plantejar la reanimació. Per tant, un debat absolutament enriquidor, necessari en aquest moment. Creiem que se n'han de fer més, creiem que ha d'arribar a totes les colles i, lògicament, ens hem apuntat algunes de les idees que han sortit i la gran majoria, això sí, tal com hem explicat, ja estaven treballant-se, ja s'havien fet els contactes des de ja fa unes quantes setmanes. Perfecte. Gràcies, Sergi. I com a tercer participant a la taula rodona tenim el Santi Terraza, director de la revista Castells, periodista i també casteller en el seu cas, i per tant practicant o portant dels castells en terminologia, diguem-ne, UNESCO. Santi, et demanaré també molt breument una primera pinzellada, un primer comentari sobre la taula rodona prèvia, perquè crec que val la pena que aprofitem una mica aquesta inèrcia de la qual veníem. Bon dia, Guille. Molt interessant, la veritat és que he gaudit molt de les diferents visions i interpretacions aparentment allunyades, no en el, aparentment, després en el moment doncs, que anaven desenvolupant-les doncs, no tant, i en tot cas doncs, bueno, que ens aporten una mica de llum doncs, entorn a aquesta incertesa que fa mesos que ens acompanya des que quan hi tornarem. Quan hi tornarem i com hi tornarem. Després, l'altre element de debat és en quines condicions després podrem arribar a recuperar doncs, tot aquest temps perdut. Però vaja, hi ha una sèrie d'elements que estan damunt la taula. Sí que sembla, doncs, i això és un element interessant a subratllar, doncs, que previsiblement aquest 2021, aquest proper 2021, doncs, ens podrem tornar a enfaixar, no sabem en quins termes, però previsiblement sí. I això doncs, vaja, ens aporta doncs, llum, energia
i un punt d'optimisme doncs, després de tot aquesta, de tots aquests mesos que estem vivint. Perfecte, doncs si us sembla comencem a parlar ja del que ens ocupa estrictament, que són aquests 10 anys del reconeixement de la UNESCO. I la primera pregunta és molt senzilla i us demanaré que comenteu breument cadascú de vosaltres a nivell personal com recordeu aquell 16 de novembre de 2010, si és que el recordeu, que espero que sí, doncs què fèieu, com us va enganxar, qui... Evidentment no teníeu... almenys el Sergi i la Quica, no teníeu la responsabilitat que ara teniu, el càrrec, diguem-ne, que teniu ara mateix institucional, però sí que éreu persones que, evidentment, vau rebre aquesta decisió. Si et sembla, començo amb l'ordre invers amb què us he presentat, per tant, començo amb el Santi. I com ho recordes tu, això, Santi? Home, recordo amb bastants nervis, perquè doncs, portàvem bastants anys treballant des del 2006 i tot es decidia doncs, això, en un dia en el qual estàvem molt lluny, estàvem nosaltres físicament molt lluny, però sí que és cert que l'altre coeditor de la revista Castells, el Jordi Roger, hi era a Nairobi conjuntament doncs, amb la resta de la comissió, que hi havia l'Ernest Benac, en Miquel Botella, en Ramon Fontdevila, i recordo que ho seguíem, sobretot, amb alguns dels missatges que ens enviaven, doncs, que, bé, recordem el 2010, doncs, les xarxes socials eren incipients i la comunicació doncs, no era, les possibilitats de comunicació no són les que tenim ara, i per tant hi havia una certa dificultat d'enviar doncs, missatges, el WhatsApp encara no existia, havien d'anar doncs, per missatges SMS. El que passa és que sí que vam tenir la sort doncs, que en Josep Almirall a Catalunya Ràdio doncs, hi va anar d'enviat especial i que, per tant, ens va poder fer la retransmissió i durant tot el dia doncs, anàvem doncs, apropant quins eren els elements que envoltaven doncs, aquesta decisió. Recordo que al matí, perquè això doncs, va ser a primera hora de la tarda, però que sí que al matí que va sortir un punt d'una certa incertesa i d'un dubte, perquè va haver, no sé si us recordeu, un grup blaver valencià doncs, que va presentar una queixa a l'últim moment, protestant doncs, perquè els castells no fossin finalment acceptats, adduint, doncs, entre cometes doncs, l'ús que se'n feia de la canalla. I això doncs, va generar doncs, un element doncs, bueno, de l'últim moment, un cert dubte, però que, vaja, finalment, doncs, afortunadament, allò va quedar com una anècdota d'un grup absolutament marginal i radical, doncs, que simplement volia destruir, no pas construir, i, per tant, doncs, després, el moment que es va confirmar, doncs, bueno, va ser una alegria, cadascú des del seu lloc, i sobretot on millor ho vam capitalitzar, doncs, va ser el quilòmetre zero, que, si no recordo malament, Guille, i tu hi estaves allà, a la plaça del Blat, doncs, que es va muntar una gran festa i les televisions de tot el país doncs, van poder estar allà i doncs, allò va permetre visualitzar doncs, l'alegria del món casteller per haver aconseguit aquesta fita. Correcte. Va ser així, va haver una pantalla gegant, diguem-ne, per veure la decisió en directe amb representants de les dues colles vallenques i es van aixecar pilars. Sí, sí, per tant, va ser una diguem-ne, una imatge lluïda. Sergi, tu llavors no eres el president de la coordinadora, com és obvi. Com ho recordes? Hi ha un problema, si ho hagués sigut abans encara hi sigués. Com ho recordo? Doncs personalment, per motiu de feina, estava aquell matí a Madrid i just va ser aterrar a Barcelona, perquè vam anar amb l'avió en aquell moment, encara, i vam rebre un SMS de la colla informant la situació. Afortunadament, com des dels missatges massius, en aquell moment fèiem per SMS i per tant, s'enviàvem els SMS a tothom. I el que sí és que aquell mateix, i per tant, lògicament alegria, però en aquest cas sense poder-ho celebrar molt amb els companys, però sí que aquell mateix divendres hi havia el sopar de colla, el sopar anual, que s'han fet moltes colles, i sí que hi va haver recordatoris especials, hi va haver un brindis potent també per poder-ho celebrar i poder-ho commemorar. Era una decisió que era molt esperada en el sentit que no tenien cap dubte que acabaria passant en aquest aspecte. Eh? És a dir, segurament no ens arribaven tant les dificultats, segurament no captàvem tant tota la feina que hi va haver al darrere i, per tant, tota la remor acompanyava, que sí que s'acabaria proclamant i des de, en aquest cas, no, la llunyania dels quilòmetres, ho vam poder salvar. Perfecte, gràcies. Quica, parlàvem l'altre dia preparant una mica aquesta taula rodona. Tu és a dir, no estaves en aquell moment en un càrrec institucional i potser no tenies una participació directa
en el camp de la Sibil·la, però com a mallorquina, diguem-ne, el camp de la Sibil·la és el que és, diguem-ne, i per tant aquella decisió sí que, o aquell dia el recordes amb intensitat, entenc. Sí, sí, la veritat és que, bé, va ser un record, no?, com a molt emocionant, perquè a casa el cant de la Sibil·la sempre ha estat molt, molt respectat, molt valorat, molt, molt estimat, no?, d'una forma molt propera, i pensar que tant en fora, allà a Nairobi, estàvem parlant d'una cosa tan, tan nostra i, no?, i tan sentida, i que després acabàs, no?, com va acabar, la veritat és que, bé, un luxe, no?, i no m'ho vull ni imaginar si ho hagués viscut ara en primera persona, després d'haver patit, entre cometes, tot un expedient, tot uns anys, no?, de feina, crec que bé, no... Bé, bueno, se la poses a pell de gallina només de pensar, no?, que ara pogués viure una cosa com aquestes. Però sí, bé, me va molt, molt, amb molta il·lusió, sí. Perfecte, Quica. Ja que estem amb tu en aquest moment, volia aprofitar perquè ens expliquessis una miqueta... no tant què és el cant de la Sibil·la, sinó què significa, no? En el sentit que, bueno, donem per fet que tots els que estan ara mateix connectats, el fet casteller i els castells més o menys els coneixen. No és tan clar que la gent que estem connectada conegui a fons o conegui mínimament què és el cant de la Sibil·la. El cant de la Sibil·la potser hi ha molta gent que, o hi ha gent que sí que potser sap que és un drama litúrgic, que és una representació musical, que es fa la nit de Nadal. Alguns fins i tot potser han pogut o hem pogut veure aquesta representació, doncs, a la Catedral de Tarragona, per exemple, que fa uns anys que s'ha recuperat, com s'està recuperant en altres catedrals o en altres esglésies de Catalunya, però, d'alguna manera, no és ben bé... És a dir, formalment sí que és el mateix, però pel que parlàvem també abans d'aquesta dimensió comunitària que té el patrimoni material, no és el mateix el cant de la Sibil·la que tenim a la Catedral de Tarragona, que és una representació d'alguna manera, que el que d'alguna manera s'entén que és el cant de la Sibil·la a Mallorca, on hi ha un component, diguem-ne, tradicional, emocional, comunitari, ritual i d'implicació que és molt més fort, no? I crec que val la pena que aprofitem que tenim a tu perquè ens expliquis una mica què és això del i com es viu el cant de la Sibil·la a Mallorca. Sí, és una mica el que parlàvem, no?, l'altre dia, que per Mallorca i per mallorquins i les mallorquines la Sibil·la està, no?, dins el nostre hàbitat natural, igualment que hi estan les nostres platges, la Serra de Tramuntana, els nostres molins, no?, perquè la Sibil·la forma part d'una manera espontània, continuada des del segle XIII i la vivim, no?, és a dir, no entenem un Nadal, siguis o no siguis creient, siguis o no siguis proper a la religió, no entenem un Nadal sense Sibil·la. No ho entenem, no? També en el cas de Mallorca, el que comentàvem era que, clar, el cant de la Sibil·la arriba a Mallorca en el segle XIII, a través del rei en Jaume s'instal·la i ininterrompudament ha estat entre nosaltres sempre. Clar, això també fa que per nosaltres, doncs, el que dèiem, no?, que formi part d'aquest patrimoni nostre, material i immaterial, tan estimat. Clar, el fet de que després tingui un reconeixement extern i per part de l'UNESCO li ha donat també una altra projecció, però amb la Sibil·la passa una mica quan ve algú de fora i diu: ai, és que a Mallorca no sabeu quina llum que teniu, no? O no sabeu aquesta serra que teniu. I jo sempre dic: clar que ho sabem. Clar, és que forma part, no?, del nostre dia a dia i de la nostra manera de viure. I en la Sibil·la passa el mateix, no? No era necessari, no feia falta que l'UNESCO fes un reconeixement perquè nosaltres la tinguéssim present i la seguíssim salvaguardant, però està clar que ser patrimoni de la humanitat te situa, no?, i també te fa coneixedora, pues, d'altres béns, com estan al nivell dels castells, del flamenc i de tant d'altres béns que penso que és una manera, no?, també de donar a conèixer i de projectar-se cap al món. Una altra qüestió que em sembla que és interessant en aquest cas és, que ho vam parlar l'altre dia, no?, és com a Mallorca normalment el cant el fan nens petits, nenes petites, diguem-ne, i per tant, a més, això genera també una expectació, genera una expectació prèvia, genera després una valoració posterior, és a dir,
que és un tema del qual se'n parla, se'n va parlant, està present d'alguna manera a la comunitat. No? Qui farà, qui cantarà aquest any, com ho ha fet, se'n va sortir prou bé, no? Em sembla que això és bastant interessant. Sí, això ajuda també, no, en aquesta part de vivència tan real que comentàvem, perquè ja a principis de desembre, si ets proper en el món civiler, que dèiem, ara ja no són només nins o nines petits o jovenets, sinó que ara ja, de fa ja un temps, també són normalment dones joves o dones majors, no? I sí que quan tu vas a veure un rector d'una parròquia i li demanes si té sibil·la, basta que li miris la cara, no? Perquè tenir una sibil·la controlada per dia 24 és com allò de tenir rebot ple, no? Perquè allà fins i tot hi ha hagut èpoques que hi havia, no?, una miqueta de davallada en aquest sentit del món civiler, i hi havia civiles que havien de doblar, és a dir, que havien d'anar a dues parròquies perquè no tothom tenia, no?, sa capacitat de poder cantar sa civil·la, de tenir coratge de sortir a cantar-la. I la veritat és que saber qui la cantarà, com anirà vestida i després tot el que se'n parla dia 25, que estem des dinar, és com allò d'haver anat a noces i voler saber si la núvia anava guapa, no anava guapa, si estava nerviosa, si no estava nerviosa. Dona molt de joc, dona molt de joc i molta, molta emoció. És un patrimoni molt viu, en aquest cas. Perdona, una última pregunta molt breu perquè m'ha suggerit ara. És a dir, hi ha una certa competència entre parròquies a veure qui té la millor sibil·la o no? Bé, això no se'n parla molt per allò de no posar nervioses, no?, a les sibil·les, que no se posin nervioses perquè són les més protegides, les que no poden sortir de festa perquè han de cantar, i intentam que això no surti a rotllo, no?, perquè també passa una cosa, que com que tu només pots anar a veure una sibil·la, per tant, tu tens aquell moment de glòria, i després qualcú te pot dir que la seva sibil·la era millor, però com no ho has pogut viure, si no s'han registrat, és molt difícil, no? I és com allò de dir quina festa major és millor, la del teu poble o la del meu? Bueno, això és una mica perillós entrar-hi. Però bé, també el que parlàvem és que, evidentment, la civil de la catedral de Mallorca és una civil de majestuosa, no? Sempre és una civil de amb una veu molt poderosa, una veu molt formada, una civil de que probablement que durant tot l'any canti a una coral o que sigui fins i tot professional, no? I després hi ha parròquies que tenen civiles que no tenen en la millor aquesta formació, però se valora tant, no?, que tenir una civil de, i si és petita, la gent ja la tracta d'una altra manera perquè entén quin és aquell esforç que fa de sortir davant tothom a cantar. I sí, intentem que no hi hagi competència, però sempre hi ha qualcú que se fa notar. Bé, és la natura humana, en el fons. Sí. Escolteu, hem fet aquest petit interludi perquè em semblava que teníem l'oportunitat, segurament tots plegats, de conèixer una mica millor què és el cant de la sibil·la i, sobretot, quina és la versió mallorquina, que és la que està, en aquest cas, reconeguda, doncs, dins la llista de patrimoni cultural immaterial. La primera, i ara ja sí que entrant definitivament en matèria, el primer era plantejar-vos una mica quin va ser el plantejament i l'origen de la candidatura Castells i Sibil·la. I ja posats una miqueta, si creieu, ja entrem també una miqueta amb el tema balanç, si aquestes expectatives que hi havien dipositades s'han complert. Començaré pel Santi Terraza, perquè, a més, i val la pena dir-ho i remarcar-ho, la idea de fer una candidatura a la UNESCO dels Castells sorgeix de la revista Castells, que són els primers impulsors, i si d'alguna manera avui estem parlant, estem fent aquesta taula rodona, doncs també és perquè la revista Castells té la idea i la llença públicament, i llavors a partir d'aquí la recull la coordinadora, la recull el govern de la Generalitat, i també recordem, en aquell moment hi havia el Centre UNESCO de Catalunya. Santi, d'on surt aquesta idea? Quin és el plantejament? I si tu creus que el balanç 10 anys després és positiu, d'alguna manera, o que s'ha complert. I tot això, ja us ho he dit abans, mirant de fer intervencions àgils i breus.
Doncs és, vaja, molt simple i molt senzill. La idea sorgeix quan la tardor del 2005, la Patum, entra, és el primer element català que entra a la llista del Patrimoni de la Humanitat. És a dir, des de la revista amb el Jordi doncs ho veiem. I, home, si la Patum, que òbviament reuneix tots els requisits i té tots els mèrits per ser-ne, perquè els castells, que a més agafen un àmbit territorial doncs, molt més gran que no pas el de la Patum, no ho podrien ser. I ens fem aquesta pregunta i a partir d'aquí, doncs, ja l'any 2006, iniciem el camí, constituïm aquesta comissió amb aquests òrgans que tu comentaves, Guillem, i, va, i és tot un procés, tot un procés. Arriba un moment que el 2008 hi ha una declaració per unanimitat del Parlament de Catalunya, diria que deu ser de les últimes declaracions per unanimitat del Parlament. Vam anar a veure tots els grups, i absolutament tots, i vam mostrar suport, i no només això, sinó que fins i tot alguns d'àmbit estatal ens deien doncs, que defensarien a Madrid si convenia doncs, aquesta candidatura. És interessant poder-ho subratllar, aquesta unanimitat institucional que hi va haver en l'àmbit parlamentari a Catalunya. I posteriorment, doncs, bé, hi ha aquesta comissió doncs, que va treballant, va seguint tots els passos. Primer es fa una primera aprovació a Madrid, absolutament necessari, perquè és l'estat espanyol qui presentava la candidatura. Després es fa una aprovació dins l'àmbit europeu a París i finalment doncs, es fa la votació final l'any 2010 a Nairobi. Més enllà del procés històric, en què han sortit guanyant els castells, que siguin membres de la llista del patrimoni immaterial de la humanitat? Vaja, jo recordo que en el seu dia, quan es plantejava això, que és un element doncs, socialment i popularment, diguéssim, doncs, bastant desconegut, perquè si a la gent li preguntéssim, com tu abans estaves exposant a la presentació inicial, doncs, que diguéssim altres elements de la llista patrimonial immaterial de patrimoni de la humanitat, probablement a la gent que no hi estigui avessat en alguna de les activitats que en forma part li costarà dir quins elements, és a dir, ara mateix a nosaltres probablement ens costaria dir quins elements fora de Catalunya o fora de l'àmbit dels territoris de parla catalana són patrimoni de la humanitat. És a dir, no tenen una dimensió pública i una projecció social i, per tant, tu quan estàs en un altre país no saps quins elements de la seva cultura en formen part del patrimoni de la humanitat. És a dir, la gent es preguntava, i això què ens aportarà? Ens aportarà més diners? Això ens... Recordo també que hi havia molta gent que deia això probablement ens portarà doncs, que ens contractaran des de l'estranger per anar a fer castells, una cosa doncs, que agrada molt als castellers i a les colles anar a l'estranger. Això ens obrirà les portes a que hi hagi més empreses que patrocinin els castells. Bé, probablement res d'això ni havia de venir ni ha vingut com a conseqüència que els castells siguin patrimoni de la humanitat. El que passa és que hi ha vingut una altra cosa que és bastant, probablement, doncs, menys concreta, però jo crec que molt important, que és un reconeixement institucional davant una realitat i també, i això és un element doncs, que sovint també no es diu, però davant alguns possibles escenaris que puguin arribar a venir o que poguessin arribar a venir. És a dir, que els castells siguin membre d'aquesta llista li permet tenir una protecció i un flotador davant de qualsevol possible, entre cometes, atac que en puguin arribar a tenir en un futur. Recordem, vaja, en tot cas, subratllem que en aquests moments doncs, el nivell d'intervencionisme públic en tot les activitats socials i culturals cada vegada és més elevat i, per tant, doncs, no està descartat que algú, alguna vegada, se li ocorri doncs, dir que els castells doncs, són uns elements de risc que probablement haurien de ser regulats públicament. Vaja, això que nosaltres, que formem part dels castells, ens sembla doncs, com un despropòsit, en uns moments d'intervencionisme cada vegada més gran, no està descartat que pugui arribar a passar. El fet de poder estar dins, tenir aquest reconeixement institucional internacional, jo crec que eliminaria i arbitraria i suposaria un element protector doncs, molt important davant qualsevol despropòsit que es pogués arribar a produir en aquest sentit. Són hipòtesis, però vaja, són hipòtesis que, escolta'm, davant les hipòtesis, per més desproporcionades que sigui, cal estar preparat, perquè si no, un cop hi arribes doncs, i no tens aquesta protecció prèvia, doncs, les conseqüències poden arribar a ser doncs, bastant més nefastes.
Sergi, com veus tu aquesta qüestió? Potser no tant l'origen de la candidatura en aquest cas, però sí aquest primer balanç després de 10 anys de Castells a la llista de la UNESCO. Sí, jo dos temes. Per un lloc, agrair a tota la gent que ja el 2005-2006 van començar a hi pensar, perquè a més es va fer en un moment molt oportú. És a dir, si ara ens haguéssim de trobar amb haver de començar els tràmits per començar o per aconseguir aquest reconeixement, a dia d'avui seria molt més complicat i, per tant, el fet d'haver-ho pogut fer en el moment que es va fer ha sigut, en aquest cas, una cosa molt beneficiosa i que ha ajudat també el món casteller. I referent al que deia en Santi, jo dic, ostres, hi ha hagut 3-4 coses que potser es parlava molt que passarien en aquell moment i que probablement no havíem d'esperar que passessin, però jo crec que en part sí que han acabat passant. És a dir, sí que el fet d'aconseguir aquest reconeixement en mesura institucional i també social, perquè el reconeixement també ha sigut a nivell social, sobretot a Catalunya, és cert, probablement si mirem a nivell internacional, malgrat que també han crescut el coneixement del món casteller, potser no és l'única causa que ho ha provocat. A nivell intern, és indubtable que aquesta última dècada, la dècada en la qual els castells s'han inclòs dins de la llista de patrimoni cultural i material de l'UNESCO, ha sigut una de les, per no dir, la gran dècada de la història del món casteller, equiparable a les millors de la història i en molts casos fins i tot superant en quant a tots els nivells a les millors dècades de la història. I quan dic a tots els nivells ho dic perquè és la vegada que hi ha hagut més colles, és la vegada que hi ha hagut més persones fent castells, és la vegada que s'han alçat més construccions al llarg d'una temporada castellera i és la vegada que, lògicament, si hi ha bons assajos, hi ha gent i hi ha bones actuacions, en el fons els resultats castellers acaben també arribant i, per tant, s'han vist castells inèdits, s'han vist castells espectaculars que esperem poder tornar ben aviat a les places. La proclamació no ha sigut l'única causa, d'això n'estem convençudíssims, però sí que també hi ha ajudat, és a dir, parlant-ho i, de fet, d'aquí uns anys segurament els que sou més historiadors hi posareu més l'enfoc, però sí que tant la crisi social com tot l'aspecte vinculat amb el procés d'independència del país i, per tant, també la revalorització de les tradicions catalanes, en aquest cas el món casteller, i també aquesta proclamació, i també el món casteller com a espai de cohesió social són probablement els motius principals pels quals han aconseguit que aquesta última dècada tanta gent s'hagi acostat al món casteller. El fet d'acostar-hi més gent també és una manera de poder-hi costar més recursos i, per tant, d'aconseguir que més recursos econòmics també arribin cap a les colles. En definitiva, no ho ha fet sol el reconeixement de la UNESCO, però sí que hi ha col·laborat i ha ajudat a fer-nos arribar en el moment que estem o que estàvem l'any 2019 i que esperem poder recuperar. Perfecte, Sergi. Quica, en el cas del Cant de la Sibil·la, doncs això, una mica, si ens pots explicar l'origen o la idea inicial d'aquesta candidatura, com sorgeix i el balanç que en feu d'aquests 10 anys, més en el teu cas, diguem-ne, un balanç fet no des de la pràctica directa, però sí, per una banda, des de l'estimació i, des de l'altra banda, des d'un àmbit institucional que, per tant, sou molt conscients del que hi ha i el que no hi ha, no? Diguem-ne. Sí, bé, jo coincideix molt amb el que han comentat els meus companys abans. És a dir, jo crec que aquests reconeixements, sobretot, són reconeixements a nivell primer institucional, no? I de posar-te a un lloc en el món. Penso que és una excusa perfecta justament per parlar, no?, de patrimoni i per parlar-ne entre la pròpia comunitat, no? Perquè moltes vegades, en el cas de la Sibil·la, és un fet tan dins el nostre hàbitat que moltes vegades fins que algú no te diu escolta, que a Nairobi han decidit que el que nosaltres fem cada any per Nadal en el teu poble té una significació, no? I té ho ha reconegut, no? Gent que està preparada per parlar de patrimoni en majúscules, no? També jo penso que és un punt, no?, posar una alerta vermella a les pròpies institucions que han de vetllar, no?, per aquesta salvaguarda i sobretot per el que deia en Santi, de que justament aquests béns
que sí que segurament des del segle XIII fins a dia d'avui han anat evolucionant i han anat canviant d'una forma natural, però hem d'estar molt alerta a que no se manipulin i que no se desvirtuin precisament perquè no perdin la seva pròpia essència. I tot i que jo no ho vaig viure des d'un punt de vista institucional, sí que entenc que en aquell moment el que se va valorar va ser que justament Mallorca, des del segle XIII, ininterrompudament, havia duit endavant el cant de la Sibil·la, no? Clar, això li donava una unicitat, un valor afegit, no?, d'excepcionalitat. I penso que se va lluitar i que també fa 10 anys no hi havia aquesta consciència entre institucions i entre la ciutadania de ser capaços de dir, davant l'UNESCO, jo crec que el que nosaltres feim a Mallorca pot ser valorat i pot tenir un reconeixement, no? I aquest fet també penso que valor molt que haguessin estat capaços de tirar-ho endavant, perquè a dia d'avui hi ha molta més comunitats, molta més països, que com han vist el que ha passat a altres llocs, no? Ara diuen, pot ser que el que nosaltres tenim també se pugui valorar. I penso que en el cas de Mallorca aquesta ininterrupció li donava, no?, aquesta possibilitat de tenir aquest reconeixement a nivell internacional. Perfecte. Sí, i tant. Una cosa, el que comentava el Sergi, que estic totalment d'acord. És a dir, quan els castells van entrar ara fa 10 anys a la llista del Patrimoni de la Humanitat, que inicialment ens pensava, innocentment, o hi havia gent que es pensava innocentment que això seria una notícia d'àmbit internacional, òbviament no ho és perquè té la importància que té, però en canvi sí que va ser una notícia de primer nivell a Catalunya. I per tant, doncs, va tenir un impacte molt gran, molt pronunciat en el conjunt de la societat catalana, sobretot doncs, en la part de la societat menys avançada i menys propera als castells, que em va obrir bastant la mirada, els ulls, i que, òbviament, doncs, em va rebre una percepció molt positiva socialment, més enllà dels èxits, de les consecucions que podien aconseguir, i que, efectivament, això ha tingut un efecte directe o indirecte, però ha tingut un efecte en el progrés i en els esclats doncs, que hi ha hagut en els anys posteriors. En el 2010, doncs vaja, els castells més importants que es van fer doncs, va ser aquella mítica, la primera torre de 8 sense forra descarregada pels castells de Vilafranca 15 dies abans de la declaració, i un 3 de 10 carregat que feia 4 anys que no se'n feia cap. Doncs això traslladat a uns quants anys després, doncs la fotografia és radicalment diferent. I sobretot doncs, veiem que l'any 2013, doncs, només en aquell any, arriben a estrenar 18 colles castelleres, en un any 18 colles castelleres, que són moltes més de les que se n'havien creat en els 15 anys anteriors. Bé, això és en molt bona part conseqüència a l'efecte positiu que això va tenir en el conjunt de la societat catalana. I els castells, doncs, més enllà de l'àmbit institucional i més enllà doncs, de les previsions doncs, de cara a aquests elements protectors que podíem dir de cara al futur, em van treure un profit, efectivament, sí, molt concret i directe. Perfecte. Sandy, Sergi, anava a dir justament que sí, que hi ha un guió i jo sóc el moderador, però que la conversa és lliure. Bueno, si veig que us n'aneu massa de mare, sí que us tallaré. Per tant, Sergi, si vols acabar de completar, digues. Només anava a concretar, de fet, el nombre de colles gairebé s'ha duplicat des del 2010, passant de les 56 que hi havia en aquell moment, a dia d'avui 102, però s'ha arribat a les 104 colles al llarg d'aquests 10 anys. Perfecte. Jo per també complementar el que deia el Santi, és a dir, sí que potser no va ser una notícia internacional i no té sentit que ho sigui perquè cada any s'aproven moltes de candidatures i, per tant, cadascú destaca les seves, no? En principi, o algunes que poden tenir una especial... És a dir, quan fa un parell d'anys o tres anys es va aprovar el reggae, sí que va ser una notícia més d'àmbit internacional perquè el reggae és internacional, per dir-ho així, no? Però sí que, al mateix temps, sí que va ser una notícia d'àmbit estatal, destacada. Tu abans ho has comentat, no? Hi havia les televisions privades espanyoles presents a la plaça del Blat,
i no acostumen a parlar de castells i a més, desafortunadament, a vegades, si en parlen és quan hi ha algun tipus de polèmica, diguem-ne, no? I en aquest cas era per parlar-ne en positiu. El següent punt que sí que volia plantejar, i també li plantejaré a la Quica en primer lloc, perquè potser és la que té una responsabilitat més directa en aquest moment, és, bé, les administracions, en el moment en què algun d'aquests elements és inscrit en aquesta llista i que, a més, si està inscrit en aquesta llista és perquè les administracions ho han volgut, en aquest cas, doncs, el govern balear, la Generalitat de Catalunya i després l'Estat, bé, aquestes administracions queden obligades, d'alguna manera, a vetllar per aquesta salvaguarda i a fer accions de salvaguarda. De fet, en principi, es demanen accions de salvaguarda formals, en el sentit de realment fer algun tipus d'iniciatives que ajudin a la salvaguarda d'aquest element. En el cas de la Sibil·la, us correspon a vosaltres, amb aquesta direcció de patrimoni, entenc, aquesta feina, una part important d'aquesta feina, i quina volíem saber una miqueta què és el que heu fet. I, de fet, comentaves que hi ha bones notícies, diguem-ne, molt recents en aquest sentit. Sí, realment el Consell de Mallorca té les competències en patrimoni i sí que és una responsabilitat, no? Perquè, sobretot, quan després te posen un punt de mira a nivell internacional, que l'UNESCO pot venir i te pot demanar a veure tu què has fet després d'aquest reconeixement, no? I perquè encara segueixis sent digne de conservar-lo. Tenim conferències a diferents llocs de Mallorca per poder anar a fer divulgació i difusió durant aquests anys. Després també se varen encarregar en el 2013, després en el 2015, uns informes de seguiment, és a dir, el Francesc Vicenç va ser el musicòleg que se va encarregar de fer acompanyament a lo que era l'administració, preparant aquest informe de contingut històric i a nivell musical també de lo que era el cant de la Sibil·la. Per tant, li vàrem encarregar a ell que fes una mica de seguiment de diferents parròquies de Mallorca amb una sèrie de qüestions i amb una sèrie de controls, no només a nivell musical, sinó també a nivell molt tècnic i de coses tan senzilles de com va vestir una Sibil·la, en quina hora surt, qui la prepara, qui l'acompanya, si ha cantat amb un orgue, si ha cantat acompanyada d'una coral, és a dir, fer una miqueta aquest seguiment i tenir preparat un informe des del Departament de Patrimoni per si un moment donat, que no ha estat escàs, l'UNESCO volgués saber com està a dia d'avui, no? Però a mi hi havia una cosa que especialment me preocupava, que era pensar que com a nivell escolar, a la comunitat educativa, és un tema recurrent i que se tracta i que se treballa cada any, a mi me feia una certa, tenia un cert temor que allò que s'explicàs divergís una mica de lo que hauria de ser explicat, no? Per tant, vàrem pensar que el més adequat seria preparar un projecte didàctic enfocat a primària i a secundària, és a dir, a nins i nines de 6 fins a 16 anys, on tots els mestres i les mestres tinguessin un material que ells ja no s'haguessin de preocupar de treballar i que nosaltres tinguessin la certesa que el que ells explicaven i el que treballaven des de diferents àmbits fos realment allò que nosaltres havíem protegit feia 10 anys. I bé, ens hi vàrem posar en el 2018 i fa tres dies que vàrem presentar aquest projecte didàctic amb molta il·lusió perquè és una forma molt senzilla d'accedir a moltíssima documentació de lo que és el cant de la Sibil·la des de punts de vista molt diferents que se pot treballar des de punt de vista gastronòmic, el punt de vista musical, evidentment, el punt de vista religiós, el punt de vista social, de cultura popular. Per tant, dona en aquest projecte didàctic una projecció en el temps molt llarga perquè no és un tema que el presentem ara i sigui per 2020, sinó que és un document que se podrà treballar i que també anirem avaluant, no?, una vegada que des de la comunitat educativa posin en marxa aquesta tasca. I també
nosaltres des del departament, com també nosaltres treballem el que és el patrimoni material, també s'han restaurat unes figures, unes escultures de civiles que formen part d'un conjunt important d'una casa santa d'una parròquia de Palma, i també nosaltres fem aquest acompanyament de conservar aquesta part material i després també la part immaterial. I estem molt satisfets i vos convido que aquest Nadal entreu a la pàgina del Consell de Mallorca i tafanegeu una miqueta per aquest document, a veure què trobeu. Perfecte, gràcies. Bé, dir-vos també que de moment sembla que tenim una assistència prou bona encara, estem mantenint el tipus. El que sí que és cert és que no tenim encara intervencions al xat, i sí que aprofito ara que estem més o menys a la meitat del temps que teníem previst per recordar a tots els espectadors i espectadores que si volen fer algun comentari, alguna intervenció o alguna pregunta, doncs que ho facin via xat, perquè així la podrem recollir i traslladar-la als ponents. Sergi, bueno, a nivell de Castells o a nivell de Catalunya no tenim un representant, diguem-ne, en aquest cas de l'administració, a qui preguntar-li què han fet. Per tant, us ho preguntarem a vosaltres. I en tot cas, tu, Sergi, com a president de la Generalitat, president de la coordinadora, no sé si quina valoració... És a dir, no sé si... Primera, no sé si detectes accions de salvaguarda formals que s'hagin fet per part de les administracions diferent al que ja teníem abans, i si hi ha mancances en aquest sentit que es puguin d'alguna manera reclamar, per dir-ho així. Sí, per una banda, sempre hem notat el suport, en aquest cas, de les administracions, és a dir, som conscients que tant la Generalitat com altres institucions públiques del país donen suport al fet casteller i donen suport a les colles. Aquest any, de fet, l'any 2020, és més important que mai que això segueixi passant, perquè precisament en moments difícils pel món casteller és important que la gent que dona suport en segueixi donant en aquestes circumstàncies. Per tant, en aquest cas em refereixo no només a institucions, sinó també a empreses privades. Però en el cas de les institucions sí que ho estem notant i, per tant, notem el suport. Per altra banda, és cert que des de ja fa alguns anys tenim una situació que està encallant, que és que encara no s'ha aconseguit que el Parlament acabi tirant endavant una llei de protecció o d'incentivació del patrimoni cultural i material reconegut per l'UNESCO a nivell de Catalunya. I, per tant, sí que creiem que és necessari, igual que s'han fet en altres espais i en altres institucions, aquests reconeixements en forma de legislació, per tal, precisament, de poder-ne garantir la continuïtat, el suport i el reconeixement i coneixement a nivell català, això encara no ha passat. Des de coordinadora també, des del 2000... Sí, des de ja fa uns quants anys, però vam tornar a insistir l'any 2018, que vam tornar a fer visita amb tots els grups parlamentaris demanant que es desencallés aquesta situació. Hi havia interès, però els esdeveniments que han anat passant des del 2018 fins al dia d'avui han fet que encara no vegi la llum aquesta llei. Creiem que és important que hi sigui, no només per nosaltres, sinó també per tots els altres elements de patrimoni immaterial que hi ha a Catalunya i amb els quals també estem en relació i amb els quals també creiem que es pot arribar a aconseguir aquesta llei. Perfecte. Sí, de fet, la llei de patrimoni vigent a Catalunya és de l'any 93, per tant, és una llei bastant antiga, quan aquest concepte de patrimoni immaterial pràcticament no existia formulat, almenys tal com està formulat avui en dia, i per tant, efectivament, està pendent d'actualització des de fa molt de temps. Santi, tu comentaves abans com justament aquesta protecció d'alguna manera extra que podia haver-hi davant de certes circumstàncies. Tu en aquell moment estaves assenyalant més, entenc, circumstàncies de tipus d'intervencionisme, de prohibició, però no sé si també justament estem en un moment en què s'hauria de notar un esforç extra per part de l'administració de cara al món casteller i amb perdó, especialment de cara al món casteller, ja que ha estat especialment reconegut per la UNESCO i perquè és la pròpia Generalitat en aquest cas, o les administracions que en vulguis, que van promoure aquesta designació, no? I per tant van assumir aquest grau especial de responsabilitat. Sí, a veure, els castells el que no necessiten és regulació externa perquè ja porten més de 230 anys autorregulant-se sense necessitat doncs, que ho hagin de fer, i menys encara les administracions. Ara bé, sí que és cert que les administracions doncs, tenen, i més en una activitat
cultural, d'una projecció nacional i d'un arrelament doncs, històric, però al mateix temps doncs, presencial, actual, com és el cas dels castells, doncs, sí que tenen l'obligació doncs, d'acompanyar-les, sobretot en els moments en els quals doncs, hi ha dificultats extres, com poden ser en aquests moments. Una de les coses, per exemple, doncs, que sí que ha permès els castells, el fet de tenir doncs, el reconeixement a través de la UNESCO, és un element, entre cometes, diferenciador, és a dir, un fet diferencial respecte a altres elements de la cultura popular. Sovint hi ha altres manifestacions de la cultura popular que es queixen que els castells doncs, reben un tracte de favoritisme per part de les administracions respecte doncs, als gegants, als bastoners, als grups de gitanes, etc. etc. Òbviament, doncs, cadascú s'ho mirarà sota el seu prisma absolutament particular i, per tant, subjectiu, però el fet de que els castells doncs, hagin obtingut aquest reconeixement vaja, permet tenir doncs, un criteri i un certificat que ja no és pròpiament instaurat per el propi fet casteller, sinó doncs, per un organisme internacional que sí que doncs, el permet tenir aquest element diferencial i, per tant, doncs, situar-se en un nivell de necessitat de suport superior al que poden arribar a tenir doncs, altres manifestacions de la cultura popular. I, vaja, els castells no necessiten que les administracions els empenyin, però en tot cas sí que el fer castells doncs, requereix doncs, un requisit, sobretot doncs, en alguns elements com és el pagament doncs, de l'assegurança mèdica, doncs, que en els últims anys, doncs, i això el Sergi ho coneix perfectament, doncs, ha anat creixent, bàsicament, perquè el món casteller ha crescut i que genera unes despeses molt més elevades i que mentre gairebé s'ha doblat el cost d'aquesta assegurança mèdica per part de la que assumia el món casteller, doncs, l'aportació de la Generalitat en aquest cas doncs, s'ha mantingut exactament gairebé igual. Va baixar durant els anys de la crisi del 2008, després va pujar lleugerament, però en tot cas ni de bon tros ni de bon tros ha pujat de manera proporcional a com pujaven els costos de l'assegurança. Doncs, bueno, aquí sí que seria una ocasió, doncs, ja que la Generalitat doncs, estan molt satisfets i molt orgullosos que els castells formin part de la llista del patrimoni material de la humanitat, doncs, que en siguin conscients que això també els genera unes obligacions probablement superiors a les que han tingut fins ara i que, per tant, doncs, aquests costos superiors que han tingut l'assegurança doncs, haurien d'implicar doncs, que ells participessin més. És amb això en què es demostra, més que en les paraules es demostra amb els fets. I probablement doncs, portem molts anys de moltes paraules, però no de pas de prou fets. I ara sí que seria el moment, abans teníem l'ocasió doncs, de saludar la consellera i bueno, doncs, potser jo esperaria que en la propera intervenció doncs, que anunciessin això, que hi posen més diners per l'assegurança. Va, jo, si em permets la broma o el comentari, ara se'ls ha de recordar que no només cada cop paguen menys part de l'assegurança, sinó que, a més, ara han de pagar els tests pels assajos, diguem-ne. No? I que, per tant, la factura, diguem-ne, això el Sergi jo crec que ha d'anar ara mateix amb aquesta... I veurem que segur que se'l rep amb els braços oberts i se li diu que sí a tot, perquè efectivament, va, ara, perdoneu la broma. Sí que, perdoneu, continuo amb vosaltres, Sergi i Santi, entre aquestes accions de salvaguarda, en el fons, formals, o que també depenen de les administracions i que no depenen del món casteller estrictament, tenim el Museu Casteller paralitzat des de fa un any i mig sense i que des de fora, els que estem ara mateix fora, no sabem ni per què està ben bé paralitzat ni quines perspectives hi ha de reactivació, la qual cosa és una situació que a mi em sembla greu. Si voleu comentar alguna cosa sobre això. Sí, home, sí, en tot cas, això és una de les paradoxes del que estàvem comentant ara, doncs, de la irracionalitat que distingeix a l'administració. És a dir, el Museu Casteller està bàsicament paralitzat per culpa de l'administració. És a dir, la mateixa administració que va tenir uns dirigents polítics doncs, que en uns moments de crisi, en uns moments en què no es feien equipaments culturals nous, doncs, van tenir la capacitat i el lideratge
per desbloquejar i per aconseguir doncs, que s'edifiqués i s'alcés aquest Museu Casteller, però arriba un moment doncs, que, bueno, per raons purament administratives, burocràtiques, que no depenen, en aquest cas, dels polítics, sinó doncs, dels càrrecs administratius de rang superior de les administracions, doncs, que implanten una sèrie de normes i una sèrie de legislació interna que dificulta que es pugui avançar com realment es necessita. I doncs, bueno, hi arribem a aquesta situació, això, que fa gairebé 2 anys que està tot a punt per estrenar, per obrir, que falta doncs, col·locar una sèrie de materials i que bueno, per tota aquesta normativització absolutament absurda per part de les administracions s'ha doncs, quedat bloquejat. I bueno, és aquest intervencionisme al qual fèiem referència abans, doncs, que en lloc d'afavorir, l'únic que fa és perjudicar. El Museu Casteller ha de ser, de fet, un altre pol d'atracció i ha de ser un altre element important també dins del món casteller. Ha de ser un espai en el qual no hi vagi gairebé cada any, però sí que 2 o 3 cops un any que acabis passant. És a dir, tota la gent interessada dins del món casteller ha d'acabar podent visitar, conèixer-lo i passar-s'ho bé a dintre, perquè en el fons és per passar-s'ho bé, que és molt interactiu el Museu Casteller. I el que deia en Santi és que el museu està acabat, és que es podria obrir demà. I efectivament, és a dir, falta qui l'obre, no? I per tant acabar amb aquest últim aspecte burocràtic que és qui serà l'empresa o les persones encarregades d'obrir cada dia el Museu Casteller, d'engegar els llums i de pagar l'electricitat. Estem en aquests nivells tan concrets, però que entenem que tothom té moltíssimes ganes de ser-hi, de veure'l, de poder-lo visitar. I també aquell punt de ràbia que jo crec que és compartit entre totes les persones implicades, des de l'Ajuntament de Valls, des de la Generalitat, des de la coordinadora, el fet de dir que s'obri ja. És a dir, avancem amb aquests tràmits que són petits, que són els últims detalls, i oferim-lo ja al món casteller. Bé, ja fins i tot jo diria que hi ha una altra acció de salvaguarda formal que podríem incloure en aquest paquet, que és justament aquesta mateixa càtedra dels castells de la Universitat Rovira i Virgili. Hem sentit a l'inici de la jornada doncs, aquest refermament per part de la rectora i per part del responsable actual d'aquesta voluntat de fer un pas endavant, d'anar una mica més enllà, i esperem que efectivament sigui així, perquè crec que realment aquesta càtedra és important, és necessària i apunto jo, i que no se m'enfadi ningú, crec que ha de tenir un paper molt més destacat i molt més lluït del que ha tingut en aquests primers anys. Feta aquesta petita aportació crítica, que espero que ningú entengui en negatiu, sinó més aviat en positiu. Passem al següent tema i recuperem a la Quica. Quica, disculpa, perquè ja ho saps que, clar, lògicament, 3 persones que saben de castells no poden evitar en alguns moments, doncs, diguem-ne, concentrar-se en el nostre negociat, Però ens interessa molt... Aprofitau. Exacte, però igualment ens interessa molt la teva aportació, perquè justament a vegades és quan des de fora hi ha coses que es veuen diferents i nosaltres, de fet, estem massa acostumats a parlar entre nosaltres mateixos. Una altra qüestió que plantejo els 3, però que potser, Quica, pots respondre tu també primer. Justament una de les crítiques que a vegades es fa amb aquestes llistes de la UNESCO, i que en el cas de... i que hi ha molta literatura, diguem-ne, científica al respecte, és el perill que justament pugui tenir uns efectes inesperadament negatius, no? És a dir, que el fet de posar en l'aparador aquests elements tradicionals doncs comporti transformacions, comporti, doncs, per exemple, una pressió excessiva del turisme, una comercialització, un voler canviar les coses perquè justament ara que som importants, ara volem semblar més importants. No sé, en el cas vostre de la Sibil·la, si heu detectat alguna situació d'aquest estil, algun perill d'aquest estil, i com l'heu treballat, si és que l'heu treballat. Bé, en el nostre cas s'ha de dir que justament que sigui dia 24 de desembre fa que pràcticament tot... una gran part del món estigui de festa i de festa a casa, i això ha protegit una miqueta que la gent volgués sortir justament per anar a sentir la Sibil·la, d'acord? També, com la Sibil·la
se canta a tota Mallorca, i de Mallorca som 53 pobles, i per exemple, en el cas de Palma, se canta també a totes les parròquies, és a dir, podem comptar que dia 24 hi haurà unes 70 sibil·les en marxa a l'hora, no? Amb una franja que ara ha canviat una mica perquè han canviat els costums, però sí que tot això ha fet que no hi hagués, llevat de llocs puntuals com pugui ser la Seu, que no hi hagués aglomeracions. I sí que és vera de que uns anys cap aquí hi ha més assistència de turistes, no hem patit, no? aquest fet de verificació, ni d'aglomeracions, ni de més, no? Si això arribés, hauríem de veure de quina manera ho tractam, no? Perquè enguany, per exemple, que s'haurà de controlar per temes Covid, no? S'hauran de prendre mesures i llistes per poder participar, números, clausos i demés. I bueno, això seria una manera, no, de poder controlar en el cas de que se descontrolés. Però jo penso que això, que el fet de que s'acanti a tant de llocs i que justament sigui dia 24, que hi ha molta gent a casa preparant un sopar i demés, ha fet que això se seguís vivint d'una forma bastant natural i sense entrebancs. Però perdona, aquí, que justament, què passaria, és a dir, si de sobte algú planteja, algú que pot ser des d'una parròquia, pot ser una empresa privada, pot ser un organisme públic, de dir, escolta, és una llàstima que com que això es fa el 24 a la nit i no ho pot veure quasi ningú, fem-ne diversos passis o diverses sessions, fem una versió de la civil a d'estiu perquè els turistes la puguin veure. Com ho veus tu, això? Aquesta, suposant que es plantegés, que no sé si fins i tot algú se l'ha arribat a plantejar, de dir, és que és una llàstima i estem perdent una oportunitat de negoci, de turisme, de donar-nos a conèixer, de que la gent conegui aquest patrimoni. No, ja t'he dit que això ho veig gairebé impossible. És a dir, si jo crec que també el fet de que sigui justament aquest dia i que no pugui ser un altre també li dona un valor afegit, no? És com allò de només poder menjar, hauríem de menjar cireres només quan és època de cireres. I si tu en pots menjar tot l'any, ja no té aquella gràcia, no té aquell interès. Si fos així, ja t'he dit que des del Departament de Patrimoni ho intentarien regular i ho intentarien controlar, perquè la sibil·la completa només la podem cantar dia 24 a dins una missa de maitines. De fet, abans de que parlàvem de lo que havíem fet durant aquests anys, no?, per acompanyar aquest informe de l'UNESCO, a part de tot el que vos he comentat, també se varen anar fent diferents enregistraments a diferents pobles i a diferents parròquies, i també hem anat fent un recull de fotografies de fotògrafs com Vicent Mates, Toni Catany, Gabriel Ramon, fotògrafs que són referents a dins a Mallorca i que han anat agafant, no?, aquella instantània, aquell moment d'aquella sibil·la quan canta i que ens ajuda a l'hora de després poder fer difusió o poder fer... Ui. Quica, t'hem perdut per un moment. Hi havia hagut un problema amb l'àudio i crec que intentant solucionar-lo ens ha desaparegut. Bé, continuem amb vosaltres, Sergi, Santi. Aquests perills d'aquesta exposició excessiva, d'aquesta rellevància, aquest donar a conèixer... Quica, t'hem recuperat. Perdó. Sí, ja som aquí. Vols acabar de comentar o...? Sí, no, que jo ho veig gairebé impossible i que si fos així sabem com ho hem de fer per controlar-ho. I també jo crec que en aquest cas, justament el que dèiem abans, de que la UNESCO li ha donat un reconeixement a dins la pròpia comunitat de Mallorca, també és un fet que cada rector intenta controlar-lo i intenta salvaguardar-lo a la seva manera, no? Ha creat com aquesta consciència de protegir-ho i de fer-ho com toca, i a més saben que de l'administració estan molt pendents i clar, Mallorca no deixa de ser un territori petit i tots ho sabem, és a dir, que si passa alguna cosa que no hauria d'haver passat, el dia de Nadal jo ho sabré, estic segura, perquè tothom vella, no? No només és un tema administració, sinó que també la ciutadania ho viu molt i ho protegeix molt. Hi ha un grup de WhatsApp post-Sibila on ràpidament
es fan les valoracions cada 25, pel que veig. Sí, escolteu, sí. Sergi, Santi, aquests perills hi són en el món casteller, perills o no perills? És a dir, algú pot considerar que no són perills, eh? Però, diguem-ne, aquestes circumstàncies hi poden ser. Com ho veieu? Home, la turistificació pel món casteller no és un perill. Vaja, el món casteller el que més necessita probablement és gent. I, per tant, de fet, hi ha algunes actuacions que ja els aniria bé, doncs, de poder tenir. Sí, però si resulta que arriba un moment en què, per exemple, part de la plaça de la vila d'alguna població important s'ocupa amb una tarima perquè els turistes, previ pagament, tinguin una millor visió de la jugada, això estaria bé? Sí, però jo això no ho entendria com una turistificació, una conseqüència de la turistificació, sinó d'una certa comercialització, que seria un element diferent. Sí, però això probablement ja no seria com a conseqüència de l'èxit del patrimoni, sinó seria més aviat gestionat internament pel món casteller, en cas de que arribés a succeir això, eh? Perquè, de fet, doncs, quan han sorgit aquests debats han estat més propis, interns, que no pas de les influències externes. Els castells el que necessiten és projecció, gent i presència. On sí que hi ha un risc, per exemple, és possible risc, fins ara jo crec que ben gestionat, és que en els últims anys, en aquesta progressió viscuda, doncs hi ha hagut la proliferació de colles a l'estranger. I aleshores sí que és molt més difícil poder assegurar i vetllar que els castells que es fan, abans estàvem comentant, doncs, en Quico Domènech a l'anterior taula, doncs, Austràlia s'ha fet el primer pilar de 4 post-pandèmia, doncs bé, els castells que es fan a Austràlia o els que es puguin fer a París, a Londres o qualsevol altre lloc de fora de Catalunya, doncs on no hi ha la proximitat per assegurar-se, doncs, que tot es fa segons les normes i segons el funcionament propi del món casteller, doncs es puguin fer en aquests termes. Però vaja, això ja en portem uns quants anys que han sorgit aquestes colles i n'hi ha hagut algunes, la majoria doncs han tingut problemes, però algunes continuen. I en tot cas, doncs, la tasca que es pot fer, doncs, des de la coordinadora, que a més doncs, va generar un grup, doncs bé, fins ara doncs no ha suposat que un risc excessiu. En tot cas, aquí potser ja obriríem un altre debat, doncs, amb la colla xinesa, doncs, que això, en certa manera, doncs, sí que és conseqüència també d'aquesta doncs, projecció externa, i si aquella colla, doncs, aquí va haver debat fa 4 anys, quan vam tenir la colla de Hangzhou, doncs, si realment allò responia als cànons que els castells, tal com els entenem, i que bueno, va ser un debat interessant, més enllà dels posicionaments i de les visions de cadascú. Sí, és un tema potent, aquest, precisament, perquè en el fons el món casteller ha estat en evolució contínua els últims 200 anys, és a dir, a vegades en un període més lent i a vegades en un període més ràpid. De fet, aquests últims 20-25 anys, en el fons, és quan també ha evolucionat més el món casteller en tots els aspectes. I ha evolucionat perquè la gent que el practica vol que evolucioni. I en el fons, el fet de ser cultura popular és que i està viu, si és una cosa viva, té això, és a dir, té que, de mica en mica, es va evolucionant i va arribant al que avui en dia coneixem com a món casteller. Sempre hem explicat el fet de, ostres, el reconeixement també té molt en compte, a més de ser una pràctica que es porta molts anys practicant-se, doncs també té molt en compte el concepte de valors del fet casteller. Però no va ser fins després del reconeixement que es va acabar aprovant en una assemblea de la coordinadora un document en el qual s'esbossaven els valors del fet casteller. Per tant, en el fons, si volem intentar legislar massa, abans ho ha comentat també en Santi, acabarem perdent una de les coses principals que té el món casteller, que és una tradició viva i que molt probablement anirà avançant. Ara, si ens vendrem, és a dir, si hi haurà una turistificació, si es canviaran la forma de fer castells pensat per arribar a més gent, és un debat molt interessant. De fet, les retransmissions televisives, la gestió dels drets, i les intervencions del concurs que va tenir el 2016 amb el vídeo que va arribar als 100 milions de les produccions, és un exemple molt clar. És a dir, tenim una pràctica, estem fent una pràctica castellera que, a més, pot ser molt comercial, que és espectacular. És a dir, que arreu del món agrada. Arrel d'això és la creació d'aquestes colles, és a dir, quan vam intentar fer una recopilació de quantes colles hi havia a l'estranger, hi havia més o menys uns 15 projectes iniciats.
lògicament, amb molts estadis diferents. Alguns simplement eren un grup de gent vinculada al Casal Català que tenien la intenció, volien fer o volien aconseguir-ho, i d'altres, en canvi, colles amb absolutament amb cara i ulls, com podria ser qualsevol poble de Catalunya, i que, malgrat la distància, el que fan és fer una pràctica castellera igual que la coneixem aquí. I la fan en el principi, ja sigui a Londres, a París, a Madrid o a Sydney. Per tant, és a dir, pràctiques castelleres al màxim de semblants a les que tenim aquí. És per això que sí que és interessant mantenir, transmetre, conservar aquests valors, això és bàsicament, i això és imprescindible, però sí que a la vegada evolucionarà més encara el fet casteller, seguríssim. I a dia d'avui és impensable el concepte de cobrar per fer castells. Però és que durant 150 anys de la història dels castells s'ha cobrat per fer castells. Per tant, és a dir, precisament anem cap a transformar-ho cap a una cosa encara més amateur. Per tant, que la gent hi participi de forma voluntària, que sigui encara més una cosa feta des de la pròpia voluntat, des del fet de participar-hi, però no com un extra de sou o com un complement, com s'havia entès també durant molts anys. Segur que evolucionarà, segur que s'internacionalitzarà encara més, és a dir, apostem perquè aquestes experiències que hi ha a l'estranger es puguin consolidar, que puguin superar també una situació tan difícil com la d'aquest any, l'any 2020, en la qual la gent encara ho tenen més complicat, ho tenen més difícil. I és per això que sí que les animem també des d'aquí a que segueixin unint el grup i generant aquesta cohesió que és imprescindible per les colles. Perfecte. Tenim un parell d'intervencions via chat. Les llegiré les dues i us donaré una miqueta la paraula. Hi ha una que jo crec que interpel·la més directament a la Quica. Bueno, de fet, les dues interpel·len directament a la Quica o indirectament. Podeu intervenir tots tres, de tota manera. Sí que us demanaria que, perquè ens queden uns 20 minutets, que ens reservem encara uns 10-15 minutets per parlar de l'actualitat, del tema Covid. Hem parlat a l'inici una mica recollint el que era la anterior, però m'interessa que tornem a parlar del Covid i com afecta o com pot afectar. Bé, la primera intervenció al xat és del Xavier, i diu, és important que les administracions ajudin més, però no hauríem de pensar també en fórmules d'autofinançament de la pròpia activitat. Per exemple, es cobra per assistir a la civila de la catedral, de Mallorca, entenc. Les administracions estan prou fotudes ara mateix i tothom demana. Autònoms, artistes, esteticients, cambrers, etc. I la segona intervenció, que és de l'Alfonso González, bon dia, diu, quan es diu que sabem què hem de fer per controlar-ho, i aquí és on entenc que ha recollit directament la intervenció de la Quica sobre aquestes possibles desviacions, diguem-ne, de l'ortodòxia. Quan es diu que sabem què hem de fer per controlar-ho, està dient que això forma part de l'obligació de les administracions públiques d'intervenir en el cas de posar en perill el caràcter cultural de la manifestació? I ara resulta que tothom s'ha animat a escriure. El propi Alfonso González insisteix, turistificació, comercialització, esponsorització són incompatibles amb una manifestació reconeguda patrimoni cultural immaterial de la humanitat. El Francesc Domènech... Bueno, fem aquestes tres, sobretot Quica, i després continuarem, perquè ara és quan tothom s'ha despertat. El Xavier, insisteixo que no podem viure només de la subvenció, cal inventar fórmules d'autofinançament. Quica, dues coses molt concretes. Primera, es paga o no es paga per assistir al cant de la civil a la catedral de Mallorca? I segona, aquest tema de com pot o sigui, ha d'intervenir l'administració en aquests casos de que alguna cosa sigui estranya o com s'ha d'intervenir? No tens l'àudio connectat ara mateix, no tens el micro connectat. No, que deia, disculpeu, que no s'apaga per entrar a la seu ni a cap altra parròquia per escoltar la sibil·la, d'acord? De fet, la sibil·la és un bé que mos surt a nivell administració molt econòmic, perquè no té una despesa afegida. És a dir, sí que és vera que hi ha qualque rector que està tan content i tan agraït d'haver tingut sibil·la i no haver de patir, que després ell, a nivell particular, si vol, li fa un regal, li fa una gràcia, però sí que no, econòmicament parlant, no hi ha una despesa al voltant, d'acord?
I després, quan dèiem d'intervenir o no, bé, doncs el mateix que hagi pogut passar a festes tradicionals, festes populars de segons quin pobles de Mallorca, que ja no per una turistificació, sinó també per una pròpia exageració d'assistència, no?, en aquestes festes populars. El que s'ha fet ha estat un control, un número d'esclausos controlats amb ajudats d'uns serveis municipals de policia, a més, que han anat controlant qui té entrada, qui no té entrada, i això també n'anam aprenent, no?, perquè a nivell, ara amb temes Covid, evidentment, hi haurà un control de qui podrà entrar i qui no podrà entrar a escoltar si civil-la. I això, en poc mesos, tots ens hem acostumat que per anar a qualsevol espectacle t'has d'inscriure i ens hi anem fent tots i ens anem adaptant una mica a el que ens ve. No te sent. Dic que aprofito que tenia a tu el micro connectat i el meu desconnectat. El Francesc Domènech, i et demanaria una resposta breu, pregunta com treballa l'administració de Mallorca amb les colles castelleres de les Illes. I jo t'ho ampliaria en el sentit de vosaltres considereu que les colles castelleres de les Illes formen part del patrimoni cultural immaterial d'alguna manera de les Illes? O de Mallorca, en aquest cas, perquè a més les dues colles estan a Mallorca. Bé, a nivell administració, la veritat, jo no ho conec gaire, però no tinc coneixement de que hi hagi una relació directa a nivell de subvencions i de més. I jo crec que sí, que és una novetat uns anys cap aquí, però que el que dèiem abans, és a dir, igual que la civil de durant segles s'ha anat adaptant i cada civil és diferent a dins uns paràmetres, en el cas de benvingudes siguin aquestes colles castelleres o geganteres, perquè si el poble vol castells, s'hi ha de tenir castells. I si venen de Catalunya, que estem a propet i que ens sentim tot u, o venen d'un altre lloc, benvinguts, i li han de donar igual suport, perquè tenen el mateix dret que puguin tenir altres manifestacions. Perfecte, gràcies. Hi havia una intervenció de l'Alfonso González que deia turistificació, comercialització, sponsorització són incompatibles amb una manifestació reconeguda patrimoni cultural immaterial de la humanitat, i després afegia i professionalització dels executants. Aquí em permeto fer una primera resposta jo, i jo diria que això dependrà, és a dir, cap d'aquests, és a dir, tot dependrà també de quina és la situació d'origen que es reconeix, perquè hi ha elements que estan reconeguts en aquesta llista de la UNESCO que estan plenament professionalitzats. Si haguéssim tingut un representant del flamenc, és obvi que el flamenc inclou un munt de professionals. Quan he parlat abans del reggae, no cal dir-ho. És a dir, no és un impediment per ser reconegut. El que segurament, el que sí que preocupa la UNESCO és que hi hagi un canvi que desvirtui d'alguna manera allò que s'ha, diguem-ne, reconegut, no? I aprofito per comentar-vos que el Xavier insisteix que no podem viure només de la subvenció i que cal inventar fórmules d'autofinançament. I ara sí que us llenço aquest garbuix d'idees que han anat sortint últimament al Sergi i al Santi per si voleu aportar algun element en aquest sobre. Tornem-hi, sobre l'autofinançament, sobre la comercialització, sobre la intervenció de l'administració. I aquí també deixeu-me fer un apunt. És important també, la Convenció del Patrimoni Immaterial sempre deixa molt clar que al final també són les pròpies comunitats les que han de prendre decisions sobre el seu patrimoni. És a dir, l'administració ha de vetllar perquè sigui possible que es compleixi allò que vol la comunitat, però no li correspon tampoc a l'administració marcar les normes en aquest sentit. Això és el que pretén la UNESCO, que després en cada cas serà com serà, però crec que és important també remarcar-ho. Jo, en relació a la subvenció i l'autofinançament, crec que de fet ja és així. És a dir, les colles castelleres no viuen de la subvenció, i si n'hi ha alguna doncs, que arriba a dependre amb un percentatge superior al 30% dels seus ingressos de les subvencions, té un problema. Té un problema que hauria de mirar de resoldre, però la immensa majoria de colles castelleres, el percentatge de la subvenció que pot arribar a tenir és molt petit, ínfim, i vaja, és testimonial dins dels seus pressupostos.
jo el que sí que em referia és que hi ha una despesa col·lectiva del món casteller, essencial, absolutament fonamental, que és l'assegurança. I aquesta assegurança s'ha multiplicat en els últims anys de manera, doncs, precisament, com a conseqüència del creixement que ha tingut el món casteller. I ara s'està pagant tres vegades més, quatre vegades més del que es pagava fa uns anys. En canvi, l'aportació que fa la Generalitat, que no és a les colles directament, sinó que és per pagar aquesta assegurança, s'ha mantingut en els mateixos termes. És a dir, el món casteller ha pujat, per tant, les despeses han pujat i han pujat moltíssim, però, en canvi, l'aportació de la Generalitat ha estat la mateixa. Home, això caldria redefinir-ho i caldria que efectivament la Generalitat augmentés l'aportació. Més enllà d'això, insisteixo, si hi ha alguna colla que viu excessivament de la subvenció, i quan dic excessivament em refereixo a uns percentatges que poden arribar al 30 o 40%, té un problema i s'hauria de fer mirar, perquè aleshores vol dir que sí que està mancat d'una certa estructura social sòlida. Parlem d'esponsorització, aquí caldria diferenciar el que és una esponsorització absolutament lícita i legítima, la qual totes les colles, no pas d'ara, sinó de fa bastants anys, recordem els primers que van obrir aquesta via, van ser els Minyons de Terrassa ja a mitjans dels 90, quan van fer un acord amb Sant Miquel del Fai. És a dir, és absolutament lícit i legítim que les colles busquin patrocinis. Ara bé, aquí simplement està on es marca el límit de les conseqüències d'aquest patrocini. Una cosa és que puguin patrocinar per diverses activitats i diverses contraprestacions, o anar a fer castells amb una actuació, diguéssim, privada. I una altra cosa seria un debat que va sorgir fa uns anys, però jo crec que està bastant tancat, que hi pugui haver el logotip d'una empresa a la camisa d'una colla castellera. Que això, em sembla que sí que hi ha un consens bastant general, si no un ànim, però sí bastant general, que és un element que no s'hauria d'arribar a traspassar. Però, vaja, en aquests termes, segur que el Sergi, en tant que president, hi pot aportar i té un coneixement bastant més precís. Hi ha un criteri important, que és que davant d'un patrocinador, davant d'una vinguda de diners, sempre ha d'acabar prevalent l'opinió de la colla. És a dir, per tant, l'opinió del món casteller. El que no ens podem trobar, per molt que s'acceptin diners, lògicament, de patrocinadors, que és que hi ha sigut sempre. És a dir, el món casteller sempre ha buscat qui pagava o l'actuació o si després s'anava a recaptar a la gent que estava veient l'actuació, allò d'anar amb la barretina a buscar diners, o bé patrocinadors a dia d'avui, perquè la forma de funcionar és diferent que la de fa 100 anys, però que el fet d'haver intercanvi monetari ha sigut sempre en el món casteller. Però per mi la clau és que això no canviï o no imposi a la forma de fer i que sigui la colla i els castellers i castelleres, les persones que decideixin com han de fer els castells. No imagino en cap cas que sigui una marca patrocinadora o una empresa la que digui quins castells s'han de portar a plaça, ni qui ha de pujar els castells, ni en quin ordre s'han de fer els castells. Si això sempre ha de prevaldre la decisió de la tècnica i de la colla, de les colles. En base a això, m'has fet reflexionar, Santi, perquè, clar, sí que és cert que si una entitat que hauria de generar uns propis ingressos i, per tant, que hauria de generar certs recursos econòmics depengués gairebé 30-40% de les subvencions, és cert que es fa fer mirar, però en el cas de la coordinadora passa exactament això. És a dir, les subvencions públiques gairebé cobreixen el 30% de pressupost, i és que, en el fons, aquesta subvenció indirecta que reben les colles també és a través de pagar aquesta assegurança. És cert que el gran cost de les colles a dia d'avui de més de 500.000 euros és l'assegurança, és un cost immens i que cal veure de quina manera s'acaba finançant. És a dir, hi ha d'haver participació pública, hi ha d'haver participació privada, lògicament, sense vendre allò que dèiem, sense vendre el poder de decisió que sempre ha d'acabar sent de les colles. Per tant, trobar empreses sòcies que vulguin participar, que vulguin col·laborar i que entenguin que l'autonomia és del món casteller i de les colles, crec que sempre serà benvingut i sempre serà un bon recurs. I a la vegada també trobar formes de comercialització que puguin afavorir també el món casteller, sense trair el món casteller. És a dir, sense... En cap cas ens imaginem, per exemple, vendre camises de les colles a les botigues de tot el cent. És una cosa que no entendríem de cap manera. En cap cas, res que s'acosti
a una situació com aquesta. Doncs, per tant, els elements primordials de les colles i no, sinó els valors, els reconeguts en 2012 a través d'aquest acord de coordinadora del món casteller, procurar que hi hagi aquest consens, que es mantinguin, que es puguin seguir duent a terme. I estem convençuts que seguirà evolucionant. I, per tant, que d'aquí 15 anys el món casteller serà certa manera diferent del que coneixem a dia d'avui. Segur que el fet de la pandèmia hi col·laborarà i, per tant, farà que sigui encara una miqueta més diferent, però que no es perdi el que és essencial, que és que el poder de decisió el tenen els castellers, castelleres i les pròpies colles. Gràcies, Sergi. Deixar constància que tenim també un comentari de l'Esther Gea, que és una de les ponents de la taula rodona anterior, que ha tingut la delicadesa i l'interès d'aguantar la xapa patrimonial que li estem donant. Comenta, moltes gràcies per anomenar les colles de l'estranger. Com a membre fundadora de Dugues, suposo que a Londres, i no sé quina és l'altra, us volia donar les gràcies per tenir-les en compte. Trobo que s'hauria d'afavorir l'intercanvi amb colles de casa per externalitzar el fet casteller. Bé, el temps se'ns està llançant a sobre, queden només uns minutets, i quasi que aniríem cap a final, que pot ser un mix de tot plegat. Quica, ara et dono pas, si vols acabar de complementar aquests temes que s'han parlat i si voleu fer, que és el que teníem previst, també alguna referència amb el tema justament de si la pandèmia, la situació actual, no tant quan tornarem, que això s'ha parlat en la sessió anterior, sinó que s'hi pot portar també a canvis de fons en l'activitat, no? És a dir, s'hi pot comportar doncs, canvis en la manera de fer, en el volum de la gent implicada, en el cas dels castells estic pensant, si que la gent no, que la participació espontània desapareix, això és important, no és important, si ara ja potser és una activitat que tindrà un cost afegit, l'ha d'assumir el casteller. Bé, aquests són temes de fons, però en tot cas la Quica ens volia comentar alguna cosa i si vols també afegir-nos quina diguem-ne, afectació teniu prevista pel tema Covid amb la Sibil·la, molt breument, sisplau. Molt bé. No, jo només volia afegir que en el cas de la Sibil·la estem una mica protegits, no? Perquè s'acanta a dins d'una celebració religiosa. Per tant, difícilment s'acceptaria que dins d'una celebració religiosa se cobrés una entrada, d'acord? I només afegir que quan jo era petita, quan una Sibil·la acabava de cantar, ningú aplaudia, ningú feia mamballetes, no? Però a dia d'avui, quan acaba, la gent aplaudeix. I això és un tema que ha duit bastanta controvèrsia, justament perquè se considera que no és un espectacle, sinó que forma part d'aquesta celebració, no? I ara aplaudim com a però anant una miqueta alerta a no desbaratar el que és el clima que hi pugui haver en aquell moment. I després, simplement dir que en temes Covid, el que hem fet, com ningú s'ha plantejat que no hi hagués civiles, hi ha un control, hi ha un número, cada parròquia té un aforament i hi ha una llista on tu te pots apuntar per participar d'aquesta celebració. I llavors també d'uns anys cap aquí, la Catedral de Mallorca retransmet en directe per televisió o per IB3 el cant de la Sibil·la de la Catedral. Per tant, aquella gent que no podrà sortir o que no vol sortir de casa perquè celebra el sopar de Nadal, si vol, la pot veure, però en el moment que toca i mai en diferit. Per tant, hi haurà Sibil·la, aquest... Hi haurà. Perquè si no hi hagués Sibil·la, què passaria? No ens ho podem ni plantejar. Si no hi ha Sibil·la, no hi ha Nadal. Vull dir, seria un drama nacional. I si no, la cantaríem a casa, però no. Hi ha Sibil·la, sí o sí. Perfecte. Santi, Sergi, aquest any no hi ha castells? Sí o no hi ha castells. Bé, algun comentari final? M'agradaria molt dir això que ha dit la Quica. Hi ha castells, sí o sí. Seria un dels objectius que hem de fer prevaldre també la seguretat de les persones. I com s'ha explicat perfectament bé a la taula anterior, som una activitat d'absolut alt risc. Per tant, hem d'acabar-nos adaptant i també intentar ser els primers que puguem tornar-hi, en certa manera, buscar les estratègies perquè aviat es pugui reprendre l'activitat castellera. Esperem que sigui una època de traspàs, és a dir, que el moment de tornada probablement hi haurà coses que no seran com les haguem fet sempre. De fet, el món casteller sempre és un reflex de la societat, és a dir, si hi ha canvis a la societat, hi haurà canvis a la manera de fer castells i ens hi habituarem, però confiem que sigui una transició
per un retorn a la normalitat i poder fer els assajos oberts, que per nosaltres és imprescindible, que una colla castellera és un espai de cohesió també, un espai de socialització, que ha de tenir les portes dels locals obertes i que ha de convidar la gent a les places a formar part de la colla, i creiem que aquest ha de ser l'objectiu, és a dir, aconseguir tornar a aquesta normalitat. Santi. Vaja, jo crec que una de les coses que ha quedat clara de la taula anterior és que el que puguem dir avui, desembre doncs, del 2020, probablement no serà el mateix del que puguem dir d'aquí tres mesos. En canvi, el que podíem dir tres mesos enrere és bastant similar, s'acostava bastant al que podem dir avui, però en canvi el que pot arribar a passar en els tres mesos propers, doncs, amb els tests i amb les proves, doncs, acabarà de determinar quan ens tornem a enfeixar. I en tot cas, doncs, el que sí que hi ha el convenciment que hi tornarem, això sí que és innegable. Probablement el debat ja no seria que hi tornem o no, que això està absolutament clar, sinó doncs, quan arribarem a recuperar els nivells, si no exactes, doncs, bastant similars, després d'una doncs, aturada important que haurà estat d'un any o de gairebé dos anys, en termes castellers, durant tot aquest temps. Abans, quan tu feies aquesta intervenció última, Guille, has introduït un altre element, que l'has deixat aquí damunt la taula, i els castellers hauran de pagar. Probablement aquest és un dels melons que s'ha d'obrir, però no pas ara com a conseqüència de la Covid, sinó que ja estava previst que abans del que estem vivint, doncs, que fos un element doncs, que estava damunt la taula i que probablement hi arribarà un dia que s'haurà de plantejar. I, evidentment, això suposaria doncs, un canvi, si no essencial, si parcial. Sí que és cert que algunes colles, doncs, ja, si no obliguen, doncs, demanen amb una certa insistència que tothom que faci castells doncs, contribueixi a les despeses, a les enormes despeses que genera una colla castellera. I si no hi ha una solució, si no es troba una solució amb el tema aquest que estàvem comentant abans, doncs, del continu creixement i augment dels costos de l'assegurança, probablement arribarà un dia que el debat aquest de si els castellers han de pagar o no doncs no es podrà ajornar més, que és el que hem estat fent durant els últims anys o les últimes dècades. Fins ara s'ha intentat no arribar-hi perquè, evidentment, suposaria traspassar una frontera doncs, de no fàcil gestió, com a mínim. I tenint en compte que, com dèiem abans, bàsicament els castells, les colles, el que necessiten és gent, i afegiria que en els últims anys hi ha hagut, al marge de la Covid, un decreixement els dos anys anteriors en relació amb els anys d'abans, doncs bé, la gestió d'aquesta frontera doncs no serà pas fàcil. Però vaja, és el que deia abans el Sergi, els castells van evolucionant, mantenint la seva essència, però bueno, fa 50 anys es pagaven els castellers i ara seria una cosa absolutament impensable que això es pogués arribar a passar. Doncs, bueno, per què no la següent evolució, mantenint, òbviament, l'essència, la tradició i responent a tots els criteris doncs, que fa més de 200 anys que caracteritzen l'activitat, doncs, que es puguin obrir doncs, bueno, nous escenaris. Perfecte. Doncs escolteu, si us sembla, el meu rellotge diu que hem passat un minut de l'hora i, per tant, si... No ho fas com algunes diades castelleres, no? Exacte. Hem començat quan tocava. De fet, hem començat abans. Hem començat una mica, em permetreu, a la tarragonina, que jo soc dels que quan arribo ja entro a plaça i el primer castell enganxo ja pujant, no? Aquí a Tarragona. Per tant, jo crec que ho deixarem aquí. Agrair-vos a la Quica, al Sergi, al Santi, la vostra presència, les vostres opinions, els vostres comentaris. Jo crec que ens hem sortit prou bé de fer una taula prou enriquidora i prou dinàmica també al mateix temps. I que si agafem una mica el global de la jornada, déu-n'hi-do. Jo crec que sortim d'aquí amb molts deures per tothom. Hi ha molts deures per la coordinadora, Sergi, em temo que és així. Hi ha molts deures per la Generalitat. Hi ha deures, fins i tot, que li hem posat a la pròpia càtedra, que, a més, també en l'altra taula se li ha dit, escolti, vostè us heu de posar. Santi, no ho sé, posarem deures també a la revista, tot i que ja teniu prou deures de continuar publicant cada dia sense que hi hagi activitat castellera. I bé, això, moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies també a tots els assistents, diguem-ne, virtualment, i als que
en dies posteriors potser recuperaran aquesta conversa,